whisky, no pot portar aquest whisky. Doncs igual anaven amb les llistes dels llibres. Arribaven els senyors amb la roba i totes les mandangues per anar a viure a Amèrica, però també portaven llibres els homes del segle XVI. Doncs a veure quin llibre porta, a veure si coincidia amb el de l'índex, ja no te'l podies endur. Hi ha un cas, segur que n'hi ha d'ara més, però jo n'he trobat un, que és que envien una carta al rei i li diuen, escolta, hi ha un llibre aquí, se'ns ha escapat un llibre d'un senyor que no sabem ben bé patim patam patum. I el rei envia 2 funcionaris reials perquè vagin a buscar el llibre a Amèrica. O sigui, surten d'aquí, van a Amèrica, el llibre i tornen. O sigui que poca broma amb el control ideològic. Pau IV, el 1557, també vol publicar un índex expurgatori i el publica. El 58, el 7 de setembre, una pragmàtica de Felip I, per la qual es mana imprimir un catàleg de tots els llibres prohibits a fi que siguin cremats públicament, i es cremaven. Allò del Quixot de la crema de llibres no és un invent d'un il·luminat, sinó que reflecteix realment el que passava. És una manera simpàtica o graciosa de criticar o censurar la crema de llibres. El 1560, una nova Reial Cèdula en què reforça la del 1556. I bé, el 62, segon índex de Pau IV, el 64, índex del Concili de Trento, el 66, Sagrada Congregació de l'índex formada per Piu V amb Antonio Bossi, el seu secretari, el 69, la República de Venècia accepta el catàleg de llibres prohibits del Concili de Trento, el 70, dicta que obliga a aplicar l'índex a Flandes i els Països Baixos. Això és molt interessant perquè ens trobem llibres editats al 40, al 50 i al 60 a Flandes. Jo sempre pensava, com és que no editen a Barcelona o a València o a Toledo o a Salamanca? Per què editen els llibres a Flandes? Doncs segurament perquè encara no s'havia editat l'índex expurgatori. És una conjectura, no? Però fixeu-vos que fins al 70 no hi ha l'obligació d'aplicar l'índex a Flandes i als Països Baixos. El 73, el Concili de Milà, s'aprova fer complir l'índex. El 85, Sixte V augenta l'autoritat de la Sagrada Congregació de l'índex. El 86, publicació de l'índex de Lió. El 90, el Concili de Tolosa, nova formulació de regles pel control dels llibres. I el 94, el Concili d'Avinyó, més del mateix. Per tant, hem començat el 1501 i acabem el 1594 i gairebé no hi ha ni un any que no hi hagi una dicta, una llei, una pragmàtica, una cèdula sobre el control de les impremtes, dels llibres, de la persecució dels heretges, de la prohibició dels qui pensen diferent i, evidentment, dels qui expliquen la història també diferent. Amb això em sembla que queda clar que la censura existeix i que la censura existeix al segle XVI, cosa que no té clar tothom, perquè un doctor d'universitat, quan jo ja feia 7 anys que editava això i vaig voler fer la tesi doctoral sobre la censura, em va dir, però quina censura? Si la censura no existeix, si jo soc l'entès en el segle XVI i no m'he trobat mai res sobre censura, si jo soc l'entès i no he vist res de censura, és que la censura no existeix. Per tant, la censura no existeix. Però podria haver existit. En tot cas, per mi està claríssim que existeix i, de fet, la manca d'informació, la manca de sagacitat intel·lectual, la manca de contrastació de dades ens impedeix realment veure les coses com són. Si existeix la censura, anem a veure com actuava la censura en alguns casos. Per exemple, i en alguns casos com no actuava. Aquest és un gravat en blanc i negre, acostuma a ser en color, però també apareix en blanc i negre, del llibre editat a Polònia el 1595, Amèrica, Teodor de Braga. Fixeu-vos en les 3 caravel·les, uns soldats estan plantant una creu al Nou Món, aquí 2 carrabiners o arcabussers amb l'arma de foc, en Colom aquí al mig amb la llança i a la dreta els indis que els surten a veure. Per tant, la primera visió d'Amèrica no són els indis degollats ni trinxats, sinó que és una trobada on uns senyors aporten unes coses i uns altres hi ha un intercanvi de coneixement, de mercaderies, en diàleg. Endavant. Fixeu-vos, ampliat ara això en el gravat en color, veieu aquí els 2 arcabussers que us deia, en color aquí amb la llança que hi havia, les 3 caravel·les, la caravel·la del mig porta dalt una bandereta amb ratlles, i aquí una bandereta també amb ratlles. Per tant, una bandera amb ratlles, què indica? Narcotraficants. No, a veure, nosaltres, bandera de Catalunya, oi? Fixeu-vos bé l'ampliació
l'ampliació de la bandera, 1, 2, 3, 4 barbes, 4 ratlles, 4 pals, que també agrada dir als heraldistes. Per tant, les caravel·les al segle XVI encara es veia ben clar que eren naus catalanes. Ara bé, en una versió diferent d'aquestes caravel·les ja veieu que les barres vermelles han estat ofuscades una mica i a sobre hi han posat aquesta creu famosa de Sant Andreu. No és ben bé una bandera catalana, però no deixa de ser-ho tampoc, una bandera catalana, perquè l'armada naval de Carles I continuava sent l'armada catalana. El que passa és que ho camuflen una mica dient això són naus de Carles I i no queda tan clar que l'armada sigui catalana, però nosaltres ho sabem que és el mateix, a més perquè hem vist el gravat anterior. Què passa, però? Passa que el 1727 aquest mateix gravat s'edita en aquest llibre d'aquí la dreta, a França, per gravat, i el gravat el fa un senyor que es diu Botats, 1727, i aquell és el que hem vist en blanc i negre. Fixeu-vos, a l'esquerra la bandera catalana, i aquí a la dreta hi ha la bandera ja de Castella i Lleó. Han intentat, un segle després, i en plena Catalunya ocupada per les tropes borbòniques i espanyoles, amb la prohibició ja de les institucions, de la llengua, de la moneda, de les banderes, de tot, i el que tenim és que la plasmació de les tres caravel·les ja no és de l'armada naval de Carles I ni de la bandera catalana, sinó que ja és les armes de Castilla. Ara bé, més ràpid. Colom. Aquesta és la carta editada a Alemanya de la que va escriure en Colom, versió alemanya, d'aquella que en Colom escriu al rei, en Sanchis i en Sant Àngel, dient-li que ha trobat un nou món. Ens diuen que en Colom era genovès i que és un misteri, que quin misteri, que és un... Bé, aquí res de res, fixeu-vos a dalt, Der Haumann, det Sechun des Morts Christopherins Colom von Hispània. El 1496 a Alemanya saben que en Colom és hispà. Res d'Itàlia, ni Gènova, ni res. I al final d'aquesta carta diu traduïda del llatí i del català. Com que el català diu catalanischen, els entesos diuen no voldrà dir castellanischen? S'hauran equivocat? No, poca broma, Fixeu-vos, espera, tira enrere. Fixeu-vos que també diu aquí després d'Hispània, Süd dem König von Hispània. O sigui que el qui està al davant de l'empresa no és la reina de Castella, sinó és el rei Ferran, el König von Hispània. Per tant, és el rei el que també patrocina l'empresa. I com que el rei d'Espanya és alhora el rei de Catalunya, doncs l'empresa, com hem vist, amb les banderes, havia de ser una empresa 100% catalana. Bé, aquí finalment veiem que aquest hispà es diu Epístola Cristòfori Colom. És un hispà que es diu Colom, amb M, amb l'edició de la lletra romana. A Roma, en Cristòfor Colom no se li diu Colom, ni se li diu Colombo, ni Columbi, se li diu Colom acabat en M. Per tant, un hispà a les ordres d'un rei d'Hispània, que era de la bandera de Catalunya, amb unes naus que heu vist en la bandera catalana que es diu Colom, no ho sé, potser sí, no?, que podia haver estat d'aquí, Però el que està clar, i quan la carta també s'acaba, Cristòforus Colom, Oceani Classis Prefectus, o sigui, l'almirall de la mar oceana es diu Cristòfor Colom, també acabat en M. Tant al començament de la carta com al final el cognom es manté sempre en català. Més coses. Si aquest Colom era d'una família de Barcelona, havia d'anar-se a morir a Valladolid i de Valladolid després tornar-lo a enterrar a Sevilla. Les cròniques ens diuen això, que en Colom va arribar molt malalt, no es podia moure, però tot i així se'n va anar a Valladolid. Però és que no es podia moure. Sort en tinc, diu, abans de morir, el 1502, diu, sort en tinc que a les nits, que refresco una mica, puc moure una mica la mà. Però tot i així el fan travessar tota Espanya i anar a Salamanca seguint la cort com si fos un jovencell. Jo penso que no. Jo penso que va arribar a Barcelona, on tenia, aquesta família Colom tenia la família, on havien fundat l'Hospital d'en Colom, on havien fundat el primer banc públic d'Europa, que és la taula de canvi, que també hi ha els Colom, on eren banquers, on tenien tota una sèrie de negocis. Bé, ara s'havia de morir a Barcelona, i realment jo intuïa que es podia haver mort a la catedral, perquè en el testament d'un dels seus fills diu, jo vull que s'enterri la catedral on és enterrat el meu pare. Esclar, a veure, el seu pare es va morir a Valladolid, diuen,
de Valladolid el van portar a una ermita a Sevilla,